Bon vespre a tothom, tant a les persones que estan aquí a la sala com els que ens segueixen a través de streaming. Ens hem reunit aquí per tenir una xerrada de l'evolució històrica del topònim de la nostra ciutat des de Magón. Jo vull començar amb un exemple que l'he explicat moltes vegades i he començat sempre moltes xerrades dient Ildúrir, Ildúrir, que és la transcripció d'ibèric de Iliberis, Iliberi, que serà després Florentia Iliberritana, que és el nom d'una ciutat que acabarà de Florentia Iliberritana a Elvira i d'Elvira acabarà passant a Albaicín. Els hi sona més Albaicín, no? Albaicín escrit en vi grega o en vi llatina, que serà com tal s'escriu. Aquest és el nom del barri de Granada, que va ser l'origen d'aquesta ciutat, Granada. Però Granada, que ara és símbol de Granada, quasi sempre és el fruto d'una granada, no és Granada, no és la Granada. El nom de Granada ve de Garnata al-Yahud, que significa ciutat dels jueus. Dic que el recorregut que tenen els topònims de molt de puestos, curiosament, jo he viscut a Granada, com saben, molt d'anys, i per això m'ha ser aquest exemple, doncs és un recorregut realment espectacular, no? Els canvis que hi ha sempre amb aquest sentit. I en aquest cas, evidentment, entendre els recorreguts dels topònims, tenim especialistes i els especialistes són els filòlegs. Per això s'han reunit aquí un grup de filòlegs, Marc Mayer, que mos veu des de Roma, que tenia ganes d'estar aquí, però els confinaments que hi ha a Itàlia han fet que no hagi pogut estar aquí. Marc Mayer, com saben vostès, és catedràtic emèrit de Filologia Llatina per la Universitat de Barcelona. Va ser director de Patrimoni, director general de Patrimoni de Cultura de la Generalitat de l'any 96 al 2003. És membre de l'Institut d'Estudis Catalans, és membre de la Real Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona. I, bueno, i si seguim amb el currículum d'en Marc Mayer, pues, té 30 llibres i té, o 50 llibres, té 500 articles i és membre de molts comitès de redacció de revistes i un gran especialista en filologia llatina. Un gran epigrafista i que quan tenim que fer alguna cosa en epigrafia sempre el cridam a ell i, de fet, de les darreres coses que ha fet a Menorca doncs, va ser estudiar les inscripcions de Cales Coves, que gràcies a ell doncs, sabem molt més de lo que realment sabíem antes. Per altra banda, també hem convidat en Josefina Salort, com que saben tots vostès, doncs, també és catedràtica, també ja jubilada de llengua catalana i de literatura catalana, que va estar molts anys a l'Institut d'aquí de Maó, del Ramis. Estàs coordinadora científica de l'IME molt d'anys, que fa molt poc que ja no ho és. També té tota una sèrie de llibres i també és una persona que, a més d'estudiar molt els il·lustrats de Menorca, doncs, també ha fet moltes més coses i com a filòloga doncs, també ens interessa tot el que ens puguis dir. I per altra banda, doncs, també tenim que agrair que estigui aquí en Xavi Gomila, que també és professor de l'Institut de Maó, que és membre també de l'Institut Menorquí d'Estudis i que sobretot aquests darrers anys ha fet una feina extraordinària relacionada amb la toponímia de Menorca. Crec que podem tenir els noms dels llocs, els noms de l'esfinc de cada tanca dels llocs, gràcies a tu, Xavi, que fas una feina realment de chapó, de molta feina de camp i nunca mejor dicho, no? Bueno, doncs, amb aquesta petita introducció que volia fer i de presentar les persones que tenim aquí i que des de l'Ateneu agraïm molt la convidada que els hi vàrem fer, li passarem la paraula al doctor Mayer perquè comenci en el que és l'origen del topònim de Maó i qui més que ell, que també s'ha escrit damunt l'origen d'aquest topònim que tenim d'origen púnic, però que ell ho explicarà molt bé. Marc, quan vulguis. Molt bé. Bon vespre a tothom. La veritat és que m'agradaria estar aquí. Veig que hi ha una taula buida i m'hauria agradat moltíssim ocupar-la, però les circumstàncies són les que són i us parlo des de casa, no ho puc fer d'altra manera. És sempre una feina
i una intenció saludable preguntar-se pels orígens propis i, sobretot, és interessant preguntar-se per què la nostra ciutat es diu com se diu. Jo sóc barceloní i, naturalment, vaig fer la meva contribució a la història de Barcelona. Hi ha un capítol que es diu El nom de Barcelona i em vaig dedicar a estudiar-lo. Em vaig treure algun petit resultat, però de tota manera vaig sentir que complia amb això una tasca que havia de fer un filòleg. En aquest cas, celebro que l'Ateneu de Menorca doncs hagi decidit, d'alguna manera, doncs complir també aquesta tasca fent una anàlisi de l'origen del seu topònim, la seva evolució i la seva situació actual. Bé, l'origen és discutit perquè és un topònim púnic, pel que sembla. MGN, sabeu que les llengües semítiques no fan la notació de les vocals, es pronuncien però no s'escriuen, i aquí ja tenim el primer problema. Hi ha una escola de pensament que decideix que ve de Magon, el fill d'Amílcar i germà d'Aníbal. Altres que decideixen que és un terme MGN que podria significar lloc fortificat poderós. Amb dues coses van molt bé. Naturalment, tenim arguments per tot. Jo m'inclinaria per la teoria més tradicional que fa que prengui nom d'un cabdill púnic. Magó és veritablement un almirall i, com a tal, doncs, és qui, d'una certa manera i de rebot, perquè veritablement volia prendre Gades, Cadis, i no ho aconsegueix fer, desvia la seva flota cap a les Pitiuses, arriba a Ebussus, i després, pocs anys després, estem entorn del 202 abans de Crist, doncs arribarà a la costa de Menorca i arribarà al port millor que té Menorca, que naturalment és el port de Maó, on hi ha aquesta profunda i al mateix temps protegida punt d'arribada per naus. Naturalment, Maó està situada, encara avui, en una posició alta sobre un acantilat que té una vessant que va al port. Naturalment, això justifica, en certa manera, que Pomponi Mela, el geògraf llatí, digui que sigui Iamo, ciutadella, sigui Mago, són dos Castella. Castella té molt sentit i, veieu, això encaixaria amb els que volen argumentar que vol dir llocs fortificats segur. El que resulta clar, i això ho diu Titus Livi, és que Magó s'instal·là en una planura que dominava el mar que va poder fortificar. Naturalment, això coincideix perfectament amb el que és la situació de Maó i ha estat sempre la fortuna d'aquesta ciutat marinera i al mateix temps protegida. Per tant, tenim un primer element important. Les fonts clàssiques van parlant sistemàticament de Mago o de Magon, com parlen de Iamo, sempre posen les ciutats en paral·lel i fins i tot la famosíssima carta del bisbe Sever de Menorca, doncs, en una certa manera, ens dona un certificat d'origen tardà, és a dir, diu que totes dos tenen un origen púnic. Dit això, doncs, ens hem de preocupar quins són els testimonis que tenim de la pròpia antiguitat que no siguin els testimonis literaris. I jo tinc un cor de pedra i vaig de seguida a les inscripcions. I, naturalment, les inscripcions romanes ens donen el nom d'aquesta ciutat en època romana. Curiosament, aquelles que no indiquen l'estatut jurídic són totes fragmentades i restituïm el nom de Mago o Magon
o Magontanus, en aquest cas, refent l'inscripció. En algun cas, alguna d'elles que està refeta com a Magontanus, segurament no es tracta de Magontanus i que ho hauríem d'analitzar. També hi ha alguna que diu Yamontanus i no és Yamontanus gairebé segur, però això és una qüestió epigràfica que caldrà esbrinar. El que resulta clar és que sí que estem segurs que en un moment donat la ciutat va esdevenir Municipium Flavium Magontanum. Analitzem què vol dir això. Municipium, evidentment, es tracta de la categoria més alta romana i que està al mateix nivell, diguin el que diguin els historiadors, de colònia. La colònia, i això ho diu precisament Adrià en el moment que els de la seva Itàlica nativa li van a demanar que deixin de ser municipi per esdevenir colònia, Adrià no ho entén precisament perquè el municipi manté les tradicions ancestrals, manté singularitats que la colònia romana no pot mantenir, perquè la llei municipal colonial és una còpia molt clara. Totes les lleis ho són, fins i tot la dels municipis, però són encara molt més, diguem, constrenyeix o constreny encara més la ciutat a seguir una normativa romana. No és veritat això que es diu totes les colònies són una imatge de Roma. Totes les ciutats romanitzades ho són. Simplement, la colònia té uns preceptes legals que impedeixen més la pervivència de tradicions anteriors. Per tant, municipi, vist com ho veu l'emperador Adrià, doncs seria una cosa suficient. D'altra banda, és un municipi flavi. Per tant, es tracta d'un municipi creat a la fi del segle I, reconegut segurament tenia estatut jurídic anterior, però el que tenim documentat epigràficament és el de Municipium Flavium. Seria un privilegi donat per un dels tres flavis, Vespasià, Titus i Domicià, i que aquesta condició de municipi coincideix precisament amb una important embranzida que es dona a la península Ibèrica després de la guerra civil entre diversos emperadors que es produeix abans de l'adveniment de Vespasià i que precisament va afectar moltíssim a Hispània pel fet que, d'una banda, Otó i Galba, dos dels candidats que van arribar a ser efímers emperadors, i Galba, bastant temps, malgrat tot, doncs van sortir de la península Ibèrica. Per tant, van tenir de reclutar forces a Hispània i van tenir de robar, que és el que es fan les potències colonials, robar els recursos de la península Ibèrica per tal de tenir els elements per formar un exèrcit i conquerir el poder a Itàlia i a Roma. Avui en dia això ho tenim bastant més clar. Ho tenim clar perquè inscripcions de Ruschino, Ruschino és l'actual Perpinyà, sabeu que la història de les Balears està especialment vinculada aquesta part del Rosselló, i bé, m'ha tocat publicar, està publicat de l'any passat, les inscripcions de Ruschino, i a les inscripcions de Ruschino, i interpretant les fonts literàries entorn de Ruschino, es veu ben clar com Galba té un paper important i com precisament Galba nomena protectors de la costa i, en certa manera, almiralls que afecten no només la costa de la Narbonesa, que és la zona de Ruschino, sinó que també deuen afectar a les Balears. Per tant, hem de pensar que Menorca, la ínsula Minor, degué patir en aquell moment també doncs, un cert saqueig o una explotació excessiva dels seus recursos, però el que resulta clar és que el fet que es faci Municipium Flavium és, en certa manera, una contraprestació, una
intenció de fer créixer el que era, en certa manera, destruït i, si no destruït, molt minvat a les seves capacitats. Per tant, això és l'element. A partir d'aquell moment sí que tenim present el nom de Municipium Magontanum. Fixem-vos que, malgrat que moltes vegades es diu mago i es tradueix en llatí, teniu les dues formes, mago o magon, el que resulta evident és que en aquell moment es deia magon, segurament, perquè si no s'hauria pogut fer d'una altra manera. És Magontanus i una altra manera podria haver estat amb una altra derivació adjectiva que no fos aquella, com Barquino Barquinonensis, no. Però aquí no, és Magontanus o Iamontanus en el cas de Ciutadella i, per tant, ens trobem davant d'una derivació que d'alguna forma ens mostra i ens reforça aquest origen púnic. Veritablement, molt poc més us puc dir sobre aquest origen i, a més, us ocuparia molt temps i, veritablement, quan veurem quin és l'origen del topònim actual serà quan parli la professora Salort, que veritablement entrarà en els documents medievals que són els que de debò porten a la forma actual del topònim, malgrat que aquesta forma moderna, com veureu, i perquè això crec que es fa aquesta reunió, és força discutida. Gràcies per la vostra atenció. Edu, me pones volumen. Gràcies, Marc, per la teva intervenció i, tal com tu has dit, passant la paraula a la Fina Salort i que també té un preparat també un, segur que una bona xerrada. Gràcies. Molt bé, bon vespre. Després d'aquesta magnífica exposició, tot i que en realitat això que Marc Maier allò m'atribuïa parlarà més de la part toponímica estrictament en Xavier Gomila, perquè jo ho faré des d'una perspectiva més d'història cultural. El nom de Mahó és el que representa la identitat històrica d'aquesta ciutat i per extensió de tot Menorca des de fa 734 anys, perquè és en la mateixa llengua viva que ara nosaltres l'anomenam. D'aquí que, com vol la UNESCO per a tots els noms geogràfics, formi part del nostre patrimoni cultural immaterial i hagi de ser transmès i oficialitzat en la seva forma normalitzada. El plantejament jo diria que és diàfan, perquè els topònims són sempre en la llengua pròpia o autòctona. Per això s'anomenen també endònims, com sap molt millor en Xavier Gomila. Però alguns, per raons històriques, tenen formes adaptades o podríem dir traduïdes d'altres llengües, que reben el nom d'exònims, que sense ser oficials poden ser d'ús normal sempre que tinguin tradició en la llengua derivada. Seria el cas, per exemple, de Saragossa i altres ciutats aragoneses que tenen exònims vius catalans pel fet d'haver format part de la corona catalano-aragonesa. En el cas de Menorca, Mahó compta des del segle XVIII amb l'exònim Mahón, un exònim que va fer fortuna abans en anglès i en francès que no en castellà, tres llengües que demanen la incorporació de la N final d'acord amb la seva estructura lingüística i que en català només apareixen les paraules derivades. La forma castellana, emprada administrativament a partir de la dominació espanyola del 1782 al 1798 i recuperada en aquest àmbit a partir del 1802, no es consagrarà fins a la dècada dels 30 del segle XIX en l'establiment de l'estat burgès que va reivindicar una nació espanyola amb una llengua nacional única identificada amb el castellà. És per això que hem d'acudir a la història cultural menorquina si volem entendre la continuïtat històrica del topònim Mahó i situar la base tardà de l'exònim, l'únic en què compta l'illa, tot i que la seva consagració vagi molt més enllà, com he suggerit, d'esport maon setcentista. És així que voldria fer un recorregut molt ràpid a través de la identitat històrica i cultural menorquina i maonesa, que no hauríem de confondre, evidentment, amb la identitat política.
ho he estructurat en 12 punts que miraré de donar de manera molt ràpida. Primer de tot, ja has fet història, com ja sabem, de la conquesta, per el qual em permetreu recórrer encara a sempre prescindible article de Josep Salor Farnés, publicat a la revista de Menorca el 63, en ple franquisme, i deia... I quan Alfons el Franc conquista per la força de les armes a 1287 Menorca, n'expulsa la població sarraïna i mana que sigui repoblada de nova gent. La reconquista, ell empra aquesta terminologia, la reconquista cristiana suposa per a la nostra illa un canvi radical. La població se renova totalment i una nova llengua ressona dins els seus àmbits. El fals concepte i les confuses idees que molts de menorquins tenen de la nostra llengua materna creien que en bona part provenen de l'errat concepte que s'han format del fet històric de la Reconquista, com si fos estat un de tants canvis de dominació política com ha sofert l'illa a través de la seva accidentada història. Els catalans del catalaníssim rei d'Aragó, continuava Salor Farnés, Alfons el Liberal, van conquistar Menorca, en van treure els moros i s'hi van quedar elles. I encara ara hi són, és a dir, hi ha la seva descendència, que som els menorquins, com ho testifiquen la majoria dels nostres llinatges i la mateixa llengua, llaços que uneixen les generacions presents amb les passades i ens assenyalen la nostra legítima ascendència. Fins aquí la cita. Punt 2. A partir d'aquesta data fundacional, Menorca, com sabem, forma part de la corona catalana-aragonesa. Però allò que potser no sabem de manera tan clara o no deim de manera tan clara és que aquesta pertinença va més enllà, fins i tot de la seva desaparició, de la desaparició d'aquesta corona, com a conseqüència dels decrets de Nova Planta del 1707 al 16, el 1716, que segellen la victòria borbònica en la Guerra de Successió i comporten la configuració, per primera vegada la història, de l'Espanya unitària de matriu castellana. La Menorca colonial britànica i francesa, amb el parèntesi de la dominació espanyola del 1782 al 98, se'n salva i continua així amb les interferències inevitables, mantenint l'entramat polític anterior i l'oficialitat de la llengua catalana fins al 1802. Punt 3. Les conseqüències lingüístiques i culturals són d'una importància enorme pel que fa a la catalanitat de l'illa, perquè és l'únic territori de la comunitat lingüística catalanoparlant en què domina la normalitat, entesa com es fet que la llengua col·loquial de la societat, evidentment monolingüe, és alhora la llengua de l'alta cultura. És així que es configura allò que Jordi Carbonell va poder anomenar el període menorquí de la literatura catalana, encapçalat per Joan Ramis i la seva trilogia teatral, de la qual destaca la tragèdia neoclàssica Lucrècia, amb el seu doble missatge polític i ètic, d'acord amb el qual la llibertat col·lectiva i la dignitat humana són inseparables. Al seu costat, una nodrida nòmina de poetes, dramaturgs, traductors, estudiosos i científics de tres generacions donen la mesura de la importància única de la il·lustració a Menorca i específicament a Maó. Punt 4. L'integració de Menorca dins Europa de ses llums va comportar un interès per la codificació gramatical de la qual voldria posar tres exemples. En primer lloc, es fet que el 62, era 6 anys abans que la Real Cèdula de Aranjuez de Carles III substituís el llatí pel castellà i l'imposés com única llengua vulgar d'ensenyament, deia que el 1762 Antoni Portell i Enric publica en català el nou mètode per aprendre la llengua llatina. En segon lloc, que la societat maonesa, creada el 1778, s'erigís també en Acadèmia de la Llengua, debatent i acordant aspectes gramaticals i lexicogràfics. I en tercer lloc, que desafiant la política d'espanyolització encetada durant la dominació espanyola setcentista en l'obertura de les primeres escoles anomenades aquí espanyoles i en un context històric, els de les dues primeres dècades del segle XIX,
més obert d'allò que podria fer pensar la realitat que es va acabar imposant per la força coercitiva i persuasiva, deia que es dugués a terme justament en aquests moments la impressionant obra gramatical, lexicogràfica i traductora d'Antoni Febrer i Cardona, amb la qual volia dotar els menorquins i els catalanoparlants d'arreu de les eines en què viure i construir una cultura equiparable a les europees. Cinquè punt, val la pena aturar-se totes les vegades que calgui en el seu prefaci dels principis generals de la llengua menorquina, del 1804 i el 1821, on podem llegir: un dels dons més preciosos que l'home ha rebut de son creador és, sens contradicció, la llengua, la qual, per medi de la seva articulació i del seu so, introdueix en les ànimes de nostres semblants els mateixos conceptes, els mateixos desigs i els mateixos efectes que es troben en nosaltres. Jo he intitulat aquesta obra Principis generals de la llengua menorquina, no perquè consideri que aquesta llengua degui el seu origen a Menorca, sabem molt bé que aquesta illa fou fundada de valencians i catalans, etc., els quals hi portaren la seva llengua, que és la mateixa que nosaltres usam i antigament s'anomenava llemosina, sinó perquè, sent feta a Menorca i per un menorquí, és adequada la pronúncia que s'usa en aquesta illa, qui en certes paraules és algun tant diferent de la valenciana, catalana i mallorquina. No obstant que això és una cosa tan accidental que no serà obstacle perquè la major part de les regles que en ell es donaran no puguin servir per uns i altres. Fins aquí Febrer i Cardona. Fixem-nos d'entrada en la modernitat de la seva assumpció de la diversitat lingüística i, en conseqüència, de la igualtat de totes les llengües carregades per fet de la obra del creador. Observem després que les denominacions particulars de la llengua, posades en circulació a partir del segle XVI, quan la monarquia compartida dels Àustries debilita els vincles amb els diferents territoris de la corona catalano-aragonesa, deia que observem que aquestes denominacions particulars no afecten de cap manera la consciència de la unitat de la llengua. Subratllem, en darrer lloc, que la força d'Antoni Febrer i Cardona està en la població menorquina monolingüe com la tradició més immediata il·lustrada, que li proporciona la base per partir de la llengua pròpia de Menorca per elaborar una codificació gramatical vàlida per al conjunt de catalanoparlants. Les seues propostes gramaticalment modernitzadores s'han de conjugar amb la seua tasca lexicogràfica al diccionari menorquí espanyol, francès i llatí, en què s'avança també a la consciència de la diversitat interna de la llengua, tot manejant, abans d'hora, la propietat de l'adequació d'acord amb el context comunicatiu. Així, per exemple, destaca que l'ús de l'article salat és adequat només i no sempre en la conversa familiar. Punt 6. Antoni Febrer i Cardona es va mantenir fidel a la llengua catalana fins a la seva mort el 1841, un any abans de la qual tradueix tots els bellíssims salms bíblics. La generació més jove dels il·lustrats, menorquins, maonesos, representada per Vicenç Albertí Vidal, traductor recreador de les grans obres de la dramatúrgia europea i representades a Moa a partir de 1815, no va poder tanmateix resistir l'embestida de la imposició del castellà, que va substituir el català en els àmbits més elevats i va comptar amb la premsa, l'ensenyament i l'església com a eines per iniciar la bilingüització dels escassos i alhora destacats menorquins, socialment destacats menorquins, que hi podien accedir. Punt 7. Així, la Menorca, que segons Francesc Hernández Sanz afirma el 1931, havia estat un baluard de la llengua i la literatura catalanes, no només aquesta Menorca baluard que deia Hernández Sanz, no només compartirà la mateixa política lingüística espanyola de tots els altres territoris de llengua catalana, sinó que més es veurà des de dins accentuats alguns trets pel diferent tempo històric en què l'afronta
i per l'actitud que adoptaran certs sectors de la burgesia illenca. La clau l'hem de cercar en la configuració la dècada dels 30 del nou model d'estat burgès, que reafirmant l'Espanya borbònica de l'edat moderna, ara es vol construir com un estat-nació, com he dit, dins el qual l'única llengua nacional és la castellana o espanyola. La paradoxa històrica és que a mesura que avancen les mesures castellanitzadores i que amb la llei Moyano del 1857 s'eixampla l'escolarització en castellà, en els altres territoris de la comunitat lingüística catalana apareix un moviment, es configura un moviment que coneixem amb el nom de Renaixença. Menorca no és aliena en aquest moviment. Hi ha noms com Miquel Eugeni Caimaris o com Josep Miquel Guàrdia, però ni tan sols des del seu començament. Encara que la posició que hi ocupa no pot subvertir de cap manera la dinàmica social en què el castellà és la llengua oficial i de cultura, la que ocupa les posicions més elevades. Mentre que aquesta realitat i els prejudicis en què es fonamenta condueixen a una situació de diglòssia social. El català serà ara més que mai menorquí, en el sentit que no s'havia emprat mai de dialecte que no pot aspirar a viure amb nom propi al món ni a comunicar-s'hi directament. Punt 9. És per això que fins al tombant dels segles XIX-XX s'obren camí propostes menorquines obertament partidàries de la substitució lingüística, on és millor dels casos dispostes a acceptar la realitat dialectal sempre que aquesta se subordini a la jerarquització del castellà. En aquest context pot sorprendre la publicació el 57 i d'acord amb les normes gramaticals de Febrer i Cardona de l'exposició de l'estat actual de l'agricultura a l'illa de Menorca, del gramàtic i lexicògraf Juli Soler i Siquier, un bon representant del millor, un bon representant d'allò que té de millor la ideologia liberal, que de fet l'adreça en aquests propietaris rurals, allò, menorquins. No m'hi aturo, m'hi podria aturar, però no cal. Punt 10. Allà on sí que mos hem d'aturar, i ara aquí sí que voldria fer-ho d'acord amb els estudis fets per Àngel Mifsud, en Jaume Ferrer i Perpal, com a cap pensant de la burgesia maonesa. En el doble vessant de creador d'opinió a través de publicacions i articles de premsa i de polític municipal. És la Comissió d'Instrucció Pública de què ell forma part la que autoritza la seua cartilla del dialecte menorquí, editada el 1858, on estableix, diu Àngel Mifsud, les bases d'una grafia ultrafonetista i amb voluntat dialectal, que emprarà sempre que escrigui en català. Contra el que podia semblar a priori, continua ell, amb aquesta grafia vehicularà uns textos amb una llengua rica i genuïna i també, és cert, plens d'unes idees lingüístiques que són, crec, deia ell, difícils de compartir. Continuava i acabava. De fet, Ferrer i Perpal fou víctima del miratge que han patit tants ideòlegs de la fragmentació de la llengua, mig convençuts que fer faltes d'ortografia és ja emprar una llengua diferent. Punt 11. Que la proposta lingüística de Jaume Ferrer Perpal fos un tren en via morta a la Menorca del XIX no ens pot estranyar, perquè tot i l'avanç de la castellanització, evident en els diccionaris i vocabularis menorquins, menorquí-castellà, amb l'objectiu de facilitar l'aprenentatge del castellà com els de Josep Hospitaler i de Joan Benejam, el panorama del tombant de segle havia sofert transformacions importants pel que fa a l'assumpció de la catalanitat de Silla. El poema d'Àngel Ruiz i Pablo, donant-se benvinguda al bisbe Comas el 1890, en què, per exemple, li deia «Aquí trobareu la llengua del Llull i Nausies Marc», aquest poema pot ser vist en aquest context com a tret de sortida d'un conjunt de manifestacions de retrobament lingüístic i cultural només interrompudes per les dues dictadures del segle XX, la de Primo de Rivera i la de Francisco Franco.
Ara, després d'una quarantena d'anys de vida democràtica, més o manco tutelada, i de reconeixement encara que insuficient de sa llengua, comptam amb ses peces indispensables de recerca i de divulgació per conèixer el panorama lingüístic i cultural de sa Menorca del segle XX. Podem conèixer grans trets, ses grans personalitats al voltant de ses quals van girar els debats i els acords sobre sa llengua. Francesc Camps i Mercadal, Francesc de Borja Moll, sota sa pare d'Antoni Maria Alcover, Joan Estelric, Josep Maria Ruiz Manent, o Joan Mirimir, Francesc Hernández Sanz, Pere Ballester i els més joves, Joan Hernández Mora, Marçal Pascucci i Joan Timoner Petrus. La publicació de les normes ortogràfiques del 1913, les normes ortogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans, a llum nova del migjorn gran, significa una fita per la seva assumpció i també pels debats que van obrir. 10 anys més tard, tot l'espectre ideològic conflueix a l'Associació Menorquina de Nostra Parla, que es crea aquí a Maó. La vida i el butlletí de la qual van ser escapçats per la dictadura de Primo de Rivera i el seu assaig de repressió de la llengua catalana. Durant la Segona República emergiran noves figures, noves dinàmiques i noves publicacions. Tot el procés, que abasta una trentena d'anys, va quedar tat el 39. La difícil represa vindrà de figures capaces de recuperar l'ambició més alta, com Francesc de Borja Moll, o de refer la continuïtat amenaçada, com és el cas de Salor Farners. Figures que congrien en el seu voltant tota una base social més integrada en els anys 50 i més jove i activista en els anys 60, sense la qual no es pot explicar la recuperació lingüística de la democràcia. Vaig acabant. Punt darrer, i després un tancament. 12. 40 anys després d'aquesta recuperació, encara hi ha qui voldria recular cap a plantejaments dialectalitzadors propis del segle XIX i no qüestionar la jerarquia del castellà quan, d'acord amb estudiosos de la llengua, la solució segurament l'hauríem de cercar en un estat que ha fet seues totes les llengües i en un multilingüisme no jerarquitzat que permetés funcionar amb la llengua pròpia i a la vegada generalitzar l'aprenentatge de les llengües dels vecins senzillament per conviure i per fer possible la reciprocitat. A cap als 12 punts, espero que aquest recorregut hagi permès... formar-nos una idea del paper fonamental que ha jugat Maó d'incidentitat històrica menorquina, sobretot en els segles XVIII i primeres dècades des de XIX. Van ser els maonesos els qui van convertir aquesta ciutat en la veritable capital cultural no només de Menorca, sinó de tota la comunitat lingüística catalanoparlant, ben conscients de formar-ne part. Per això, el procés castellanitzador va ser aquí també més dur que la resta de l'illa. No podem oblidar que ben prest aquella puixant burgesia comercial es va donar després del fracàs de la revolució de 1810, que l'únic camí que els quedava era l'assumpció del centralisme borbònic, fet que es va potenciar amb el nou estat-nació de la dècada del 1830. La creativitat dels il·lustrats es va estroncar amb la imposició i l'assumpció del castellà com a llengua de poder i de cultura, però no es va estroncar la voluntat investigadora en diferents fronts que sempre es pot expressar en una llengua instrumental. Serà la generació dels ateneïstes dels 900, encapçalats per Francesc Hernández Sanz, els qui recuperaran el topònim Maó per a usos cultes, però es reclourà a l'àmbit col·loquial i en els escrits d'un pocs estudiosos durant el franquisme, amb una llengua, ja ho sabem, exclosa dels espais públics i de l'ensenyament. Amb tot, i enllaçant amb tot aquest recorregut històric esbossat, allò que voldria, ara sí, finalment, posar damunt la taula és el fet que durant el règim franquista i després el democràtic, el gruix de catalanoparlants maonesos
és del tot equiparable a les de tot Menorca, com ho evidencien les dades de finals del segle XX, tot i que aquí sí es distanciaven d'esquí, a més de parlar-lo, el sabien llegir i escriure, cosa que tal vegada hauríem d'atribuir a la diglòssia, a la minusvaloració, que no sempre ni molt manco vol dir menys preu, de la llengua pròpia. Ara, ja ben avançat el segle XXI, diria que és el moment que Mahó, assumint la seva trajectòria històrica, s'identifiqui en l'únic nom que la travessa des del 1287, amb el ben entès que Mahon perviurà com la millor evidència d'un exònim projectat a l'exterior per la Menorca colonial del segle XVIII. Gràcies. Moltes gràcies, Fina, amb aquesta exposició tan clara i tan concisa i que has sabut resumir en molt poc temps. I ara, doncs, com hem dit, li passaré la paraula a en Xavi Gomila, que, com sap vostè, és vocal de la Comissió de Toponímia de les Illes Balears en representació del Consell Insular de Menorca. Xavi, de nou, moltes gràcies per estar aquí. Bé, bon vespre a tothom. Moltes gràcies. Volia agrair en primer lloc, evidentment, a set que l'Ateneu m'hagi convidat, especialment a tu, Maiti, a participar en aquesta xerrada, no? Especialment per parlar d'un tema que crec que és apassionant, com és l'evolució dels topònims. D'acord? També, evidentment, és tot un honor, per dir-ho així, evidentment, per s'alçar de les figures, de poder compartir taula amb en Marmai, bueno, taula físicament no, però taula com la compartim avui en dia i en Defina Salard. I jo intentaré també ser breu i la meva part serà una miqueta intentar explicar com des de 1287, en el moment que ja es converteix en Mahó, arriba fins a la forma actual que es proposa, Mahó, no Mahó, i una miqueta quina és l'evolució, diríem, lingüística en aquesta època. Aleshores, aquesta explicació lingüística, no?, de com arribam fins a la forma de Mahó i per què també d'aquest Mahó, m'agradaria marcar-la en un context més ampli, que és el context una miqueta de la normalització dels topònims de les Illes Balears. I voldria començar dient que les Illes Balears, malauradament, són un dels territoris de l'estat espanyol més endarrerits en aquest sentit. No ja només de recerca de camp, sinó en el tema en el sentit de homogeneïtzació, normalització i oficialització de la toponímia. I això també, aquesta manca de tradició, diríem, en aquest sentit, es reflecteix, jo crec, un poc a nivell també dins Menorca, no només amb el cas de Mahó, sinó amb aquest conflicte una miqueta que hi ha amb molts altres topònims, i el fet que encara no hi hagi, no?, unes formes establertes i acceptades per tothom. En aquest sentit, i començant una miqueta per aquest element més bàsic, voldria començar explicant que allò que volem, tenim una necessitat de trobar una forma escrita per als topònims de Menorca, ja sigui Mahó, ja siguin tots els altres, una forma, diríem, que sigui estable i que sigui, diríem, que s'ajusti a unes normatives científiques. D'acord? I sempre m'has ben entès que aquestes formes, no?, aquestes grafies que derivaran d'aquestes regles són sempre una convenció. És a dir, perquè és impossible representar cap llengua a nivell fonètic. És impossible escriure, com passa a vegades amb els topònims, que ara tant històricament, no només Mahó, sinó molts altres, que mostren unes formes molt, molt properes a la parla oral, i és impossible, no?, que cap llengua es representi per escrit tal com es parla. Per tant, sempre hem de tenir en compte que són convencions i que com a convencions les assumim. Un exemple molt senzill per entendre això és el cas, per exemple, de Trabaluja. Tant si agafant la forma històrica Trabaluja acabada en J-A com la forma que s'ha proposat modernament, Trabaluja acabada en G-E-R, totes dues en darrer terme sonen igual. Per tant, és una convenció. I es tracta una miqueta d'assumir aquestes convencions. D'acord? Aquestes convencions també en darrer terme deriven d'un engranatge legal que surt una miqueta de l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears i a partir d'aquí de la Llei de Normalització Lingüística, que estableix, no?, que els topònims de les Illes Balears han de tenir la forma de la llengua pròpia, a partir també de la cadena fina d'aquesta recomanació de la UNESCO, i que a partir d'aquí aquesta Llei de Normalització Lingüística delega en la màxima autoritat lingüística, que és la Universitat de les Illes Balears, la feina d'establir aquestes grafies, aquestes convencions. Però que, com veurem, i serà la meva manera d'acabar, tampoc no són definitives, sinó que és tot un procés que és el que intentaré explicar.
Aleshores, en aquest procés de fixar aquestes formes, cal tenir en compte molt especialment que els topònims són unes paraules especials. En el sentit que, inicialment, i això és important, tots els topònims són paraules comunes, són paraules de la llengua, però que en un moment donat passen de tenir un valor comú, com taula o roca, a designar un lloc. I aquest fet de quedar adherides en el territori els hi confereix, diríem, un pes especial, unes característiques que fan que en aquest viatge meravellós, per això els hi parlava una miqueta de què és apassionant, que fan ses paraules a través dels temps i que, en el cas meu, són el meu interès, aquesta fascinació de com ses paraules passen al llarg del temps, evolucionen, desapareixen, canvien. Els topònims fan un viatge especial per aquest fet que els manté lligades en el territori i fa que, dirien, tinguin unes característiques pròpies. Però no podem oblidar, en darrer terme, que són paraules comunes i que, per tant, la primera regla és que a hora de normalitzar l'ES, les hem de tractar com es tracten la resta de paraules comunes. Aquest és una miqueta el principi inicial. En aquest sentit, i a partir d'aquí, com a segon punt, cal tenir en compte que a hora de fixar aquestes grafies, aquestes convencions per als topònims, no podem, com se tendeix a fer molt en aquest temps, avui en dia, fixar molt només en les paraules. De cada vegada més, les xarxes socials, i fins i tot popularment hi ha aquesta idea de les paraules menorquines, que si es perden, que si no es perden, d'acord? I moltes vegades, si amb el topònim passa igual, Mahon, ens quedem amb l'exemple de la paraula. Però per normalitzar els topònims cal tenir en compte tot el sistema, és a dir, tota la llengua. Què vull dir amb això? Que les paraules no es poden mirar per elles mateixes, sinó en el context del sistema, de la llengua. I la llengua és un sistema complex que varia en dues dimensions. Varia en els temps, perquè és evidentment que nosaltres mateixos som conscients que ja no ratllem com ratllarien els nostres avis o les avis, i canvien en el territori. No hi ha que, és evidentment de coneixement habitual, que ja hi ha diferències lèxiques i de fonètica de mo a l'o o de mo al castell, ja no diguem de mo ciutadella i de mo a l'Alguer, per exemple. Per tant, hem de tenir en compte aquest sistema i el perill de fixar molts només en ses paraules. I em volia posar quatre exemples. Si jo els dic, per exemple, ses paraules minyó, en el sentit de fiet, vaixell, catifa i ovella, i demanar amb la gent de Menorca, que són paraules menorquines, evidentment, crec que catifa tota la vegada encara, a l'ou o així, però són paraules que no consideren pròpies. Però si anem a la toponímia, tenim en esport de Mó el vaixell, tenim en el lloc de Morella Nou, aquí en els Favàrits, tenim ses catifes, unes tanques, supòs, perquè eren com una estora verda. Tenim després a Ferragut, tenim el Pujol dels Minyons, una senya de pesca, el Pujol dels Minyons pel toro, és una senya. I encara a Senitja tenim la cova de ses ovelles i la punta de ses ovelles. Què vol dir això? Que, com els deia, aquestes paraules que ara conservem només en topònims, en un moment donat, han format part de la parla habitual de Menorca. Per tant, si les agafem com a paraules, no pertanyen en el menorquí, però si les mirem en el context del sistema, sí que hi pertanyen. I a hora d'entendre i establir aquestes grafies, hem de tenir en compte això. Què passa en el cas de Mo? Agafant la forma aquesta que podem trobar començar documentalment el 1287, aquesta forma Mahó, M-A-H-O, agafant el relleu una miqueta de Marmayer, com s'explica aquest H? No? Aquest H per què apareix? No? Aleshores, aquest H, des del punt de vista lingüístic, és un element molt habitual, perquè es tracta del que s'anomena en el llenguatge lingüístic una H antihiàtica. Nosaltres no en som conscients, però quan ratllam, allò que parlava al principi de la diferència entre la llengua parlada i la llengua escrita, el nostre cervell tendeix a adaptar les paraules a la manera que li és més còmode pronunciar-la. I encara que no m'ho anem donant compte, quan llegim o quan ratllam, ajuntant paraules i ens separem unes altres. I un dels elements que són més molestos per la pronúncia és tenir dues vocals juntes que van en síl·labes diferents, el que es diu un llat, que és el cas de Mahó. Mahó són dues vocals, però són dos cops de veu. Mahó. I això, a la pronúncia, és un element estrany perquè no és econòmic. Quan parlem, volem ser econòmics. I això de fer un tall en dues vocals no és econòmic. I inconscientment triem solucions. Un exemple molt clar és aeroport. Ningú diu vaig a l'aeroport. Tot l'any vaig a l'aeroport i eliminem una vocal. I en el cas de Mo passa el mateix. Ningú diu llevat que ho exageri, som de Mahó. Deim Mo i, de fet, aquest és l'origen d'aquesta grafia tan particular amb el circunflex, aquest, no? Perquè d'aquest Mahó en aquest Mo es converteix en una O com a llarga, no? Com a dues Mo, d'acord?
I, per tant, l'explicació d'aquesta forma és simplement una vocal antiàtica, com passa en altres territoris. A Catalunya és habitual, per exemple, sentir teatro, per no dir teatre, i posar-hi una i, i en el cas de Mo, per exemple, la gent d'Artà i d'Alta de Mallorca xerra de Mabó i Mabonesos. D'acord? És el mateix recurs de posar un element que separa les dues vocals. I això era comú en època medieval, en altres paraules com raó. Raó també era una paraula que s'escrivia, diríem, amb aquesta H antiàtica. I és aquesta l'explicació de la grafia Mahó, que comença a nedar en aquests documents, o comença a viure de 1287, i s'estira en el temps en tots els registres documentals fins a final del segle XVIII, com explicava a Fina Salot. I aleshores, quan arribem al final del segle XVIII, és l'explicació lingüística, el que passa és que hi intervenen factors, diríem, extralingüístics, que és el que hi falta per acabar de forma més complicat. Un moment donat, aquesta forma gràfica escrita en Mahó et substitueix des de 1802 o un poc més endavant, com també ha explicat la Fina, per la forma Mahón. I com a tal, com a Mahón, arriba fins que toques el 2005 que es torna a canviar per Mahó. Però allò que és important és que la forma Mahó amb aquest H que venia existint documentalment des de 1287, hi ha un moment en què pateix un tall i no continua. Aleshores arriba aquest procés modern, que com he dit també és prou tardà i prou endarrerit a les Illes Balears, de normalitzar, i des d'un punt de vista lingüístic no té cap sentit recuperar la forma Mahó en la H antiàtica, que fa 200 anys que no s'escriu i que no ha arribat de manera viva, com no en tindria cap recuperar minyons, ovelles o vaixell. D'acord? És a dir, la forma no arriba i, per tant, no té sentit en el context de sistema de recuperar aquesta forma. D'acord? I és per això que sobta des d'un punt de vista lingüístic, per la forma Mahó, igual que no escrivim raó amb una H antiàtica, és el mateix raonament lingüístic. D'acord? Aleshores, què passa aquí? I és la manera d'acabar. Que en aquest punt diríem que els arguments, diríem, lingüístics són simplement el plantejament científic que dona, diríem, la universitat o que dona la llengua. Però, en darrer terme, i d'aquí que es mantingui viva la polèmica, malauradament, tot i que els lingüistes voldríem que les nostres decisions fossin, diríem, tinguessin validesa legal, en darrer terme, són simplement instruccions, perquè en darrer terme els encarregats d'establir la forma oficial són els ajuntaments, és a dir, damunt d'aquesta indicació lingüística hi ha la voluntat política que és la que hi està per damunt. I, de fet, són els ajuntaments, en darrer terme, els encarregats d'establir les formes oficials. Que això també és una cosa que et sap poc, que, de com funcionen les formes oficials a Espanya. A Espanya, depenent del Ministeri de Foment, hi ha registre d'entitats locals i Madrid ofereix, dic Madrid en el sentit del Ministeri de Foment, ofereix una espècie de, com un document Excel, no?, en tots els nostres municipis i demana a cada municipi que donin la seva forma i d'aquesta manera central s'accepten les formes que arriben, tant si arriben Mahó com Mahó com Mahó-Mahó, d'acord? I, de fet, que això també és interessant, no és oficial fins que no es canvien aquest registre. I a les Balears hi ha el cas de Mahó-Mahó, hi ha el cas d'Eivissa, hi ha uns quants casos més. El que volia per acabar era dir això, que i posar un exemple. Tot i que aquesta recomanació dels lingüistes sigui Mahó, la polèmica i aquests canvis, no?, que hi ha hagut tants es deuen en això, en el fet que damunt dels arguments lingüístics s'hi projecten arguments extralingüístics, ideològics. També en part perquè amb els topònims hi tenim una relació sentimental. Quan parlem d'aquell rincó, d'aquella cala on anem i de cop canvies nom, aquell és com un petit cost d'acceptar, no? I d'aquesta manera també doncs, hi ha gent que és molt partidari de mantenir, de recuperar el Mahó en sac, de recuperar d'aquesta forma, i hi ha gent igualment que considera que s'hauria de mantenir l'exònim Mahó. D'acord? I en aquest cas, des del punt de vista lingüístic, l'únic que es pot plantejar és el respecte, tot i que, evidentment, des del punt de vista estrictament lingüístic, l'opció primària de la ciència és Mahó sense sac. Però per acabar, els volia dir, com deia, que en aquests casos extrems en què no hi ha hagut un consens, i que s'ha arribat, per exemple, a la justícia. L'any 1989, amb motiu de la llei de normalització lingüística, una de les poques coses que es va fer a Govern Balear en aquest sentit, com els deia, és normalitzar o oficialitzar els noms d'alguns municipis. I va haver algunes queixes. En aquest cas, per exemple, el cas que se cita sempre és el cas de Porto Cristo. En Porto Cristo, de vora Manacor,
tradicionalment era Porto, guió Cristo i Cristo majúscula. I des d'un punt de vista lingüístic, quan s'aglutinen els elements, d'acord? La preferència farà junt i la solució era Porto Cristo minúscula. L'Ajuntament va considerar que no li agradava aquella forma minúscula, ho va donar als tribunals i els tribunals van, dirien, donar la raó a l'Ajuntament, i per això encara es manté en Porto Cristo. A manera de conclusió, el que volia dir era una miqueta això, que des del punt de vista lingüístic la solució és mau sense H perquè és com una paraula més com raó que ha deixat de tenir tradició gràfica, però que a partir d'aquí la darrera voluntat és política i que en darrer terme el que cal és ser capaços, no?, d'avançar en aquest procés i arribar a un punt d'entesa per trobar aquestes formes, diríem, i disposar d'una vegada d'unes formes per representar els topònims assumides un poc per tothom. Que des del punt de vista lingüístic, evidentment, és maó sense H, però a partir d'aquí hi ha tot un debat que crec que és extralingüístic i que ens correspon com a societat tancar i arribar a un acord. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavi. Moltes gràcies, Fina. Moltes gràcies, Marc, que te veiem amb una finestra petita ara. I bueno, ara tenim uns minuts per si tant la gent que està aquí en el públic com la gent que m'ho segueix a través de streaming que puguin escriure, que saben que tenen allà un lloc que posa chat on poden també escriure preguntes que, no sé, Edu, si tenim alguna pregunta des de fora. No, de moment no. I sí que demanaria si algú del públic li vol fer, ara que tenim aquí aquestes tres persones que ens han fet aquest recorregut inicial en tot el que apareix, especialment a les inscripcions. La Fina Salor, que ha estat en Marc Mayer, evidentment, la Fina Salor, que ens ha fet aquest recorregut històric de el que significa l'origen català i tota l'evolució de com ha anat variant durant tota una sèrie de cicles, uns quants. I en Xavi Gomila, que no és raro que hagi fet aquest nomenclàtor de toponímia d'Illes Balears amb aquest punt final i xerrada tan clara de significat en general, el que són els topònims, que també ho tenim que entendre des del punt de vista general, d'unes normes generals, que, tal com tenen totes les llengües. No? I no sé si hi ha alguna pregunta. Això voldria dir una petita cosa, sí. Si puc. Espera, que... Com tenim... Espera un moment, que m'ha de posar la mascareta per atracar-me. Ai, és complicat. Jo li volia fer una pregunta a en Xavi, amb el sentit de veure ell què opina. Quan rellam de noms geogràfics de topònims, que tenen un nom propi local, amb un altre idioma. En el cas de Londres, London, quin és el teu criteri per ratllar de Londres o London quan ratllem en castellà o en francès o en català? Clar, evidentment, això va un poc amb... Sabint del que jo parlava, i també ho he dit definint intuïtiu el concepte tècnic, que és a dir, és impossible, igual que és impossible que dintre la mateixa llengua representem gràficament com ratllam, és impossible traduir de la mateixa manera tots els topònims de totes les llengües. Començant el cas, per exemple, de Moscou, no? De Moscou, o de totes les llengües que tenen un alfabet, diríem, un alfabet cirílic, no? És a dir, nosaltres, evidentment, no podem representar els caràcters cirílics i ni tampoc ratllant de London, no? I ratllant a vegades un poc així, però ratllant de Londres. Per tant, com ho veiem, en fi, això són els exònims, és a dir, els topònims que es corresponen, diríem, a indrets de fora del nostre territori de la nostra parla, diríem, no? Aleshores, el que hi ha és que el que fan totes les llengües és adaptar-los fonèticament i gràficament a la seva realitat. I aquest és un cant també polèmic, no? És a dir, igual que hi ha una dificultat per fixar aquests criteris, hi ha una dificultat també d'adaptar aquestes formes. I el que, per exemple, ara sí que hi ha, que és interessant, si esteu interessats en això, és que en el cas de Catalunya, l'Institut d'Estudis Catalans acaba, o si no ha publicat, però que l'acaba de publicar, el que és el nomenclàtor mundial. És a dir, que s'han encarregat de traduir, diríem, tots els topònims aquests o de trobar una forma per al català. Vull dir que, però tracten darrer terme d'un mecanisme d'adaptació des del moment que és impossible reproduir les grafies i els sons d'altres llengües. I és aquest concepte, no?,
que és també una miqueta el que passa, el que es parla també en el cas de Maó, no? que té sa forma, diríem, catalana, menorquina de Maó i sa forma castellana de Maó, quan diu una fina, igual que en el segle XVIII es va adaptar perquè els anglesos fan Maó i fan Toulon per fer Maó i fer Toulon. Cada llengua, diríem, en funció de les seves particularitats, ha d'adaptar els topònims. No sé si et responen. Jo crec que sí, no? Que resposta. Moltes gràcies. Hi ha alguna altra pregunta? Sí, Jaume, un moment, que t'atraqui el micro. Però, seguint amb aquesta pregunta, però té sentit fer això? Tenim, si els castellanoparlants, per exemple, es dirigeixin a Girona com Gerona, com feien abans, o això em semblaria bé? Clar, és que és així. És que, de fet, tothom... És a dir, perquè un castellà pot arribar a dir Girona, i costarà més, li pot arribar a dir. Però, evidentment, nosaltres, hi ha sons d'altres llengües que no són capaços de reproduir, però això simplement s'adapten als topònims. És a dir, s'ha de distingir entre el que és un ús oficial, és a dir, la idea és que hi ha un ús oficial i la forma oficial, la UNESCO mateix recomana que sigui la forma de la llengua pròpia del territori. Però a partir d'aquí, les altres llengües del món no poden, és a dir, les llengües diferents, jo què sé, ara, per exemple, Sara, per exemple, té sons glotals, sons, diríem, si hi ha un topònim amb un so glotal, nosaltres no el podem fer, per tant, adaptant, m'entens, allò, fent broma, és el cas que feien les sàvies de l'O de Camón i Quan Cosé. O no? És a dir, les sàvies, la meva sàvia, que evidentment no hi havia tele, no hi havia ràdio i no havia sentit mai una joat de castellana, Jamón i no la tenia, quan havia de xerrar en castellà, agafava el so que tenia més a prop i perquè ella, ara tots nosaltres mirant la tele i són capaços de dir Jamón i José i això, però ella no el tenia en aquest so perquè no l'havia pres. I, per tant, el que feia era agafar això que tenies bloc, aquest secà, i jo, i eren en Caime i en Cosé, i fins i tot els quipis. Vull dir, però això és un procés normal. Sí, Fina. No, jo aquí trobo, però, que se mesclen dues coses. Una cosa és que s'ofereixin les formes de topònims estrangers que per la distància que hi ha, s'han de poder dir amb altres llengües, i l'altre, que jo crec que és escàs d'amor, és a dir, no tots els topònims compten, Xavi, amb els exònims demanen, una cosa és l'adaptació que es pugui fer, m'imagino, l'adaptació, i l'altre és que la majoria de topònims no tenen exònims. A Menorca no n'hi ha cap més d'exònim, perquè l'exònim no és senzillament una traducció, sinó que ha de tenir, de qualque manera, una tradició. És evident que aquí la castellanització va funcionar per tot i Ciutadella va ser Ciudadela i Lo va ser Laió i tot. Però, i Maó va ser Maón, per aquesta mateixa regla. Però, clar, perquè perquè Maón té força. Jo crec que té força des del moment que té aquesta... Es fet de ser un exònim que ve del segle XVIII, és a dir, el nom que li has donat des de fora. I en realitat, jo crec que Maón s'hi fa fortuna, com he dit, sobretot per durant les dominacions britànica i francesa. És Port Maón, vull dir, no és Puerto Maón, és Port Maón, que has fet aquest. Per tant, no sé si a vegades allò pots dir, ai, Maón desapareixerà. No, perquè... I de fet, perdona, de fet, que deies tu, allò és la mar de normal que els al·lots de la resta d'Espanya parlin de Gerona i parlin de Maón. És que no hi ha cap necessitat de fer-se-lo dir un Maó que li costarà, no. Saps què vull dir? Que no ho podrà fer. És a dir, m'entens o no? És que és recomanable, és normal. Igual que nosaltres podem parlar tal vegada també de Saragossa, perquè no tenim seseta, m'entens o no? Però això és que és... Però també hi ha cap valor històric a afegir que també enorgulleix, que és el fet que aquests exònims també responen a una història, vull dir que tenen història pròpia també.
per tant, en aquest sentit, clar, Saragossa serà sempre Saragossa perquè ve de l'edat mitjana, que de la corona d'Aragó, igual que Mahones té sentit perquè ve des del segle XVIII. No sé si hi ha alguna pregunta més. Sí? Vale, Edu, la lees? Ah, perdona, sabia que tenies. Una salutació a la gent de casa, gràcies per seguir-nos. Hem tingut molta gent des de casa, agrair-les l'assistència. Antoni Tudor i Miquel diu els nord-americans han respectat els noms castellans sense cap problema, San Francisco, etc. Com ho veieu? I en Eugenio Ayuso diu què passa amb els topònims que té articles salats. Per exemple, és castell, és mercadal, és migjorn. Pot contestar, bueno, qui... O de San Francisco no ho entes. San Francisco és... Veus, aquest seria un cas. Què és que demanava? Perquè San Francisco justament ha estat sempre San Francisco i com que sempre ha estat San Francisco, continua sent San Francisco, perquè la clau dels topònims és el respecte a la seva forma originària. Ara no sé si era aquesta la pregunta. En aquest cas, supos que aquest estat turístic és un cas diferent, no?, per la superposició de cultures, d'acord? És a dir, en aquest cas, supos que quan es va arribar allà, no?, quan es va estar a la ciutat de Mercat, ja hi havia aquest San Francisco establert i, senzillament, no se'ls va córrer a canviar el pronoms. Clar que no. Sant Francis. Hauríem pogut fer, sí, però van respectar el volum, que passa és que, evidentment, t'adapten la fonètica, em sembla jo. És una qüestió, diríem, un poc de respecte, no? No sé, és una miqueta el que va passar també, si canviem els exemples, que avui n'hem parlat un poc, i què passa quan arriba la conquesta catalana a Menorca? No? De cop, és evident que per algun motiu es decideix no assimilar la població andalusina que hi havia a Menorca, sinó que simplement se la treu de Menorca, se la ven, i tots els topònims també practiquen, o molts, alguns queden, alguns no, però alguns queden, no? I com és que seguint, per exemple, com és que seguint tenint tots els topònims àrabs i no me'ls van... Mira, perquè hi ha un moment donat en què s'adapten i queden. I en el cas de l'article salat, no sé quina és la pregunta, l'article salat, evidentment, això m'ho dius ja una discussió un poc tècnica, si m'ho permeten, i que és la complexitat de tenir doble sistema d'article, d'acord? És a dir, els topònims, en principi, l'article salat, l'article salat forma part i no es canvia. Hi ha una proposta, hi havia una proposta d'alguns especialistes, perquè si ja és difícil de vida de carrer, entre els especialistes també hi ha divergències, vull dir que no és fàcil. Hi ha qui proposa substituir sistemàticament els articles salats i serà del castell o el mercadal, però això jo ho considero fora de lloc. El que passa és que hem de distingir, i és un poc tècnic d'entendre, el concepte de referent. És a dir, si jo xerro de la Torre Blanca i estic xerrant, he de saber si estic xerrant d'una torre o d'un lloc. D'acord? Si jo estic xerrant de la Torre Blanca com a torre, la idea és que l'article inicial, aquest sa, no li fa falta, perquè el topònim és... Bueno, és un article... Perdó, l'exemple no és del tot bo. Jo què sé, Torre de la Princesa. D'acord? Si jo dic la torre... Que no existeix a Menorca. Si jo dic la Torre de la Princesa i és una torre, el topònim en si és Torre de la Princesa. I dins un text literari el citem com la Torre de la Princesa, amb aquest doble sistema que és complex. En canvi, si la Torre de la Princesa és un lloc i no és el sentit recte, sinó que no al·ludeix a una torre, sinó a un lloc, l'article inicial se'ls conserva i parlem de la Torre de la Princesa. Sé que és un poc complicat d'entendre, però és idea de sentit recte, és a dir, si jo quan dic certa torre, és una torre o és un lloc? Si és un lloc, l'article inicial cau i el topònim és Torre de la Princesa. Si és un... Si és al revés, es manté. I en els cartes que són unívocs, es marcarà a les castelles, es manté, evidentment, sense cap problema. Bueno, jo crec que és un debat que podríem seguir, podríem posar molt d'exemples. No sé, Marc Mayer, si vols dir alguna cosa per concloure aquesta xerrada diria... que hem tingut a tres tan, tan interessant i que realment crec que hem après tots, hem estat aquí. Bé, jo només tindria una petita observació amb el nom Mahon amb H.
és una miqueta una evolució bastant antiga. Vull dir, agora don ahora. És aquesta forma de la G que d'alguna manera doncs ha introduït aquesta A, que és supletòria, evidentment, però que de tota manera està substituint una G, com en el cas d'ahora. Per tant, això és un element a tenir en compte també en el moment de veure la resistència que té aquesta forma en bac de front de la forma maó, que per la llengua catalana seria l'evolució habitual. Moltes gràcies. Bueno, doncs jo crec que s'hora que és agrair a tothom que ens ha seguit, tant presencials com els que ens segueixen a través de les càmeres i sobretot, de nou, a vosaltres tres. Moltes gràcies i bon vespre. Adéu, bon vespre. Adéu.